Som-hi. Continuem. Estàvem amb això de les rectes domèniques, eh? Vale. Llavors, bueno, estàvem fent, si us en recordeu, espereu, estàvem fent, buscant les relacions entre aquestes fraccions, que eren un quart, dos quarts, tres quarts i quatre quarts, i el decimal que li correspon. Si jo col·loco el mateix tram de recta numèrica entre el 0 i l'1, jo sé que el número que hi ha al mig, quin número és? Doncs és la meitat, és el 0,5. Però ara he agafat els altres números perquè no sé on els he dit aquí. És el 0,5. Llavors, el 0,5 el tindria col·locat en aquesta posició. I em dono compte que correspon al 2 quarts, correspondria al 0,5. Després, quin número hi ha just a la meitat entre el 0 i el 0,5? Doncs el 0,25. Per això, la fracció 1 quart és el mateix que 0,25. I la fracció 3 quarts és el mateix que el número decimal 0,75. Podríem establir relacions com, per exemple, 2 quarts més 1 quart, que són 3 quarts, serà el mateix que 0,5 i 0,25, que són 0,75. I veure totes les relacions que s'anirien anant produint. Per últim, una altra de les relacions que hem d'establir també amb el... podem establir amb la recta, aprofitant la recta, doncs és que jo tinc aquí trams del 0 a l'1, no? Però també podria veure què passaria si jo tingués entre el 0 i el 100. En aquest cas hem posat el percentatge, però si no poséssim el percentatge, podríem posar també els nombres naturals 0 i 100 i veuríem que aquí quedaria el número que hi ha a la meitat entre el 0 i el 100 i el 50, el que hi ha a la meitat entre el 0 i el 50 i el 25, i el que hi ha a la meitat entre el 50 i el 100 seria el 75, que també podríem establir totes aquestes relacions i podríem parlar-la més i més, no? Llavors, si això ho relacionem amb percentatges, jo sé que entre el 0% i el 100% tindré el 50%. Per això, quan a mi em demanin calcular el 50% d'una cosa, no cal que jo multipliqui per 50 i divideixi entre 100, sinó que jo fent la meitat, perquè això ja ho hem relacionat abans, si us en recordeu, amb la fracció equivalent a 2 quarts, amb la fracció 1 mig, jo fent la meitat ja tindria quan seria el 50%, o calculo el 25%, com que jo sé que és el número que hi ha a la meitat entre el 0 i el 50, jo calculant un quart ja tindria quan seria el 25% i el mateix passaria amb el 75%. Per tant, aquí, per exemple, és una activitat amb la qual establim connexions entre nombres decimals, fraccions i percentatges. Sí? Vinga. Ara enviem això, tanques el micro. Bona, perdona. Vale, i tornem a compartir això una altra vegada. Vale, ja ho tinc tot tancat. Vale, per tant, jo vaig a compartir. Vale, que ja recullo tot això. Compartim una altra vegada la presentació. Pestanya. Presentació, compartir. Molt bé, per tant, estàvem aquí a la recta numèrica. Ens saltarem alguna de les activitats perquè, clar, si no, potser ens n'anirem de temps. Val? La propera activitat que teníem ara aquí era una activitat de collarets, ja la veureu. És una activitat que també em permet, així parlant pel damunt, em permet veure amb aquestes boles de diferents colors quan podré aconseguir que el meu collaret de 20 boles totals tanqui. I llavors jo puc posar dues boles, puc posar tres boles, puc posar quatre boles, puc combinar els colors, puc fer com vulgui, però la condició és que el collaret acabi tancant i si he començat amb quatre boles, com veiem aquí, una vermella, dues blaves, una groga, doncs ha d'acabar amb una vermella, dues blaves, una groga, no? Llavors, aquí es tracta de veure una mica quins casos podré fer un collaret que tanqui i que compleixi el patró, no? I què, amb què ho podem relacionar, això? Ho podem relacionar amb escriure sèries numèriques, segons el número d'elements del patró. Si el pa i dos, si el meu patró només fa servir dues boles, una blava i una vermella, jo faré dos, quatre, sis i veuré si arribo a 20. Si el meu patró és de tres boles, una blava i dues grogues, doncs hauré d'anar fent 3, 6, 9, 12 i veuré que no arribaré al 20, no podré tancar-lo. Si em faig, el meu patró és de 4 boles, sí que arribaré al 20. Si és de 5 boles, sí que arribaré al 20. Si és de 6 boles, no. Per tant, ja estem fent sèries numèriques. Però podem trobar una forma més ràpida de saber si el collaret tanca o no, no? I aquesta forma més ràpida és
sí que tancarà quan les taules de multiplicar el resultat sigui 20. Per tant, 2 per 10, 4 per 5, 5 per 4, amb el 3 no. Sí, també tancarà quan la divisió de 20 per un número em doni exacte. Per tant, ja estem una altra vegada fent connexions amb les operacions multiplicació i divisió en aquest cas d'aquí. Vale? Aquí no ens hi entretenim més perquè doncs, volem anar una miqueta més ràpid per veure-ho tot. Vale, la segona activitat era aquesta de quadrats del geoplà. Aquí sí que teníeu vosaltres una activitat per fer, d'acord? Una activitat per fer que hi havia una malla puntejada i us demanaven que en un geoplà de 6x6 trobéssiu tots els quadrats possibles, d'acord? Que siguin diferents, d'acord? Aquesta te l'explicaves tu? Vale, vinga. Bueno, aquesta activitat era això que us ha explicat el francès. Llavors, Enric, una pregunta. Tenim xat o no tenim xat ara? Pues no, res. Vale. Vale. Bueno, nosaltres us volíem ara, si hagués funcionat el xat, us hauríem preguntat que quants quadrats havíeu trobat, no? Llavors, doncs, segurament pues, cadascú pues, hauria trobat uns quants quadrats. Llavors, havíem de tenir en compte, si us fixeu, aquestes indicacions que us posem a sota, que les hauríem de tenir presents sempre que treballem amb un geoplà, que és això d'aquí sota, que aquests dos d'aquí són iguals perquè o bé estan simetritzats o bé estan desplaçats en el geoplà. Per tant, doncs, quan parlem de figures diferents, en aquest cas de quadrats diferents, doncs estaríem parlant de que tinguessin una superfície diferent, no? Llavors, doncs, el que us hauríem preguntat era quants n'hauríeu trobat, no? Llavors, el que hauríem parlat era de que, clar, al començament segurament tothom haurà trobat els quadrats que no siguin inclinats en aquest geoplà de 6 pius i quan aquesta activitat la presentes als alumnes són els més fàcils de trobar i llavors doncs n'adonem compte de que de cop i volta un alumne en troba un que és inclinat, no? I quan trobem un d'inclinat doncs veiem que podem trobar altres quadrats en aquest geoplà. Això seria només el tema de trobar els quadrats. Quina gràcia té, doncs, veure que el que estem fent, per exemple, si us fixeu en aquesta imatge que tenim aquí en els punts blaus, no, de com jo vaig variant la goma, no? Si em pujo un i em desplaço, si mirem el segon, el tercer i el quart, jo pujo un i em desplaço dos, pujo un i em desplaço tres, pujo un i em desplaço quatre, si veieu. Llavors, això seria una sistematització. Hauríem de comprovar, a veure si realment aquestes figures són quadrats, a veure si tenen les característiques que han de tenir els quadrats, que parlaríem amb els alumnes, connectaríem aquests continguts que tenen a veure amb, amb els quadrats, la mesura dels costats, quan mesuren els angles, veure angles de 90 graus en diferents posicions, doncs llavors veure si compleix totes les condicions. A més, parlaríem estaríem treballant continguts com la traslació, de simetrització, de girs, veure si són figures congruents o no són figures congruents. Doncs això seria tot el que treballaríem en els alumnes només cercant els quadrats. Nosaltres, a més, us preguntàvem, us demanàvem que calculéssiu la superfície d'aquest quadrat. Llavors, clar, dels quadrats que anàvem trobant, què passa? Que Els rectes són molt fàcils de trobar, no? Si per trobar la superfície, doncs ja us han posat aquí el document que us hem enviat. Si us fixeu, ja tenia sota la malla quadriculada i llavors és molt fàcil de trobar aquesta superfície. Què passa quan aquest quadrat està inclinat? Quan aquest quadrat està inclinat, com per exemple aquest que veieu en la imatge d'aquí, no és tan fàcil de veure. Llavors, en els nostres alumnes no és tan fàcil de veure. Què haurem de fer? Doncs podrem comptar quadres sencers i jo a vegades també els diem, bueno, doncs aneu anant fent mitjos, fent... Però si us fixeu aquí, això ho podem connectar amb el càlcul de la superfície d'un triangle. Si us fixeu, a la imatge que teniu aquí, jo em veieu, però no us veu. Si us fixeu a la imatge que teniu aquí, tenim el quadrat aquest que l'hem pintat amb un blau més fosc de dins, que serien quatre quadrats de superfície. I llavors tenim quatre triangles
que podríem mirar diferents maneres de calcular la superfície d'aquests quatre triangles. Una d'elles seria tal com us mostrem a l'imatge, que seria fer el rectangle, com que té la mateixa base i la mateixa altura que el triangle, doncs tindria justament la meitat de la superfície. Això a què ens ajuda? Doncs ens ajuda que nosaltres podem calcular superfícies de triangles sense saber cap fórmula. I llavors, això estem connectant, si us doneu compte, com calcular, o sigui, la relació que hi ha entre la superfície d'un triangle i la del rectangle, que la conté amb la mateixa base i la mateixa alçada. També podríem fer d'una altra manera, que seria, com que aquests quatre triangles són iguals, doncs jo me l'imagino que me'l retallo, el faig girar i el col·loco i formo un rectangle de 3 i a sota un altre rectangle de 3. Llavors veuria que tinc dos rectangles de 3 que farien 6 i quatre que tenia que en farien 10. Què estem tornant a treballar en aquest cas? Estem tornant a treballar els girs, els desplaçaments. Estaríem treballant també una cosa que és molt important, que és la composició i la descomposició de figures, perquè nosaltres estem desfent i fent figures. I després, una altra manera amb la que també ho podríem relacionar seria amb el càlcul de la figura en negatiu, no? Calcular la superfície del quadrat gran que ho encerclaria tot i treure les parts que no serien d'aquest quadrat. Si us fixeu, doncs és una activitat molt rica, més que dir calcular la superfície de tots aquests quadrats. És molt més rica això que no pas doncs calcular la superfície d'uns quadrats que els hi donem als alumnes i connectem diferents continguts d'aquesta manera. Una altra activitat que us hem volgut presentar és una activitat que hem tret de la pàgina de la web del Puntmat, aquest web també de referència, que també em va fer, la va anomenar la Núria a la seva presentació, i que és una web en la qual hi trobem molts i moltes activitats que, a més, estan fetes per alumnes, que estan comentades i que, a més, va ser el Premi Maria Antònia Canals de l'any 2018. No? Aquesta activitat que us presentem és a colorir rectangles seguint una mica l'estètica del pintor Piet Mondrian. No? I aquí es parteix d'una graella 10x10, per tant, s'ha de tenir la quadrícula aquesta de 10x10, i aquesta graella es parteix en rectangles diferents. Quin és l'aclariment? L'aclariment és que quan hi fem rectangles han de ser diferents, que un rectangle de 3x2 és el mateix que un de 2x3, però un rectangle de 3x2 no és el mateix que un de 6x1, tot i que al final la seva número de quadrets sigui el mateix. Aquest és l'aclariment que fem, i a partir d'aquí els diem als alumnes que una vegada tinguin aquesta graella acoloreixin els rectangles seguint aquesta estètica. D'acord? I, per tant, què és el que fem aquí? Quin és el repte? Quin és l'objectiu? L'objectiu que és, una vegada hem omplert tota la nostra graella de rectangles, hem de calcular la diferència entre el nombre de quadrets del rectangle més gran i el nombre de quadrets del rectangle més petit. I hem de veure si aconseguim que aquesta diferència sigui el mínim possible, no? Aquest seria el repte per fer. Per tant, què fan aquí els alumnes? Doncs els alumnes fan coses com aquestes. Els alumnes van distribuint la seva graella amb rectangles diferents i fan el càlcul de la diferència entre el rectangle més gran i el rectangle més petit. En aquest cas, doncs, tenim alguns alumnes de 6è de l'escola Sadaco i tenim un alumne de l'escola Tecnos de Terrassa. No? Han trobat una diferència que és 14, 42 menys 28, l'altre ha trobat una diferència que és de 9, 21 menys 12, i un altre ha trobat, doncs, que la diferència és de 8, 20 menys 12, i per tant aquesta és la diferència més petita que es pot aconseguir en aquest cas, i per tant aquí el repte s'ha aconseguit. Què estem fent aquí? Doncs aquí una altra vegada estem fent connexions de no només intramatemàtiques, sinó també en aquest cas extramatemàtiques, perquè estem connectant també amb l'àrea segura visual i plàstica, perquè estem analitzant també l'art d'un determinat pintor, i per tant doncs estem aquí combinant també diferents àmbits o diferents àrees. Val? Això, doncs, és interessant. A partir d'aquí, com sempre, aquestes activitats el que podem fer és modificar-les, no? Si la graella inicial no fos de 10x10, que fos de 4x4, que fos de 5x5, que fos de 6x6, com ho faríem? Tindríem aquesta graella i podríem fer-ho. Podem utilitzar
material, podem fer servir material per fer això? Sí, és clar que sí, podem utilitzar material. Tenim els nostres coberts encaixables i podem fer-ho amb, doncs, amb això, amb graelles de 4x4, amb graelles de 5x5, de 6x6, i podem anar veient quina és la diferència entre el rectangle més gran i el més petit i quina és la diferència més petita o menor que podem obtenir, no? I, per tant, anem ampliant i anem fent. Això en el blog del punt mat ho trobem comentat, ho trobem fet i, per tant, doncs, us convidem a que hi entreu i aneu investigant aquesta activitat i altres que hi ha molt interessants. Val, anem a, anem a una altra, que aquesta és de l'Enric, aquesta també us vam posar a l'Odissea un full en el qual hi havia aquests rectangles de colors i us demanàvem que el portéssiu impresos i retallats, perquè sobre això volíem fer algun menti, no el podrem fer, no? Un menti, sembla? Enric? Vale. Vale, doncs, com que aquest en principi l'han de tenir, l'haurien de portar i el tindrien, doncs anem aquí a fer, provem de fer aquest menti. Aquest menti, el codi és aquest que veiem aquí, el 609238, i en aquest cas la pregunta és quantes vegades cap el rectangle lila en el vermell. D'acord? I tenim diverses opcions. Tenim el rectangle lila, tenim el rectangle vermell, i d'aquestes opcions el que hem de fer doncs és això, és contestar. No? Doncs pues vinga, posa el menti. A veure si vota algú, si hi ha algú. Provem a veure què passarà. L'he de compartir. Sí, hi ha molta gent ens ha dit que s'han tornat a connectar. Tranquils, tranquils. Vale. Per tant, què faig? Interrompeixo aquesta de moment? Sí. Ah, no, mira, ja està, no? Una. Però ens va veient, que es va sí, veient. Sí, sí, sí. Esperem sí. Una mica compartir, no? Podeu repetir la pregunta? Sí, la pregunta és quantes vegades el rectangle lila cap dintre del vermell. Sí, sí, no el tenim. No es veu aquesta pregunta, Sílvia? Es veu en el menti, aquesta pregunta, però? No. Vale. Bueno, que està molt bé. Para de posar cara. Para de posar cara. Quina cosa pots fer? De fet, aquest to vas tu, no? Vas tu bé, no? Sí. Bueno, ja, no? Què fa? Ja presento un moment i no cal? Sí, no? Sí? Ensenyem-li així. No té gràcia fer-ho. Aquí farem altres preguntes en acabat. Vale, doncs deixo de compartir un moment això, que és aquesta que teníem aquí. Interrompeixo i vaig a compartir el menti. Vale? Pestanya del Chrome, que és més rectangles. Compartir. Sí? Vale. Doncs bueno. Vinga. Doncs aquesta, si veieu, no, la majoria de persones heu dit que hi caben 8 rectangles liles caben en el rectangle vermell. No? Aquesta és una altra activitat del repositori de l'Enrich, com ha dit el francès, i en la que es tracta aquí és de relacionar com varien les dimensions en el... varien les dimensions del rectangle. Què passa amb la seva superfície, no? Llavors, aquí nosaltres us hem enviat el material perquè el poguéssiu retallar i el poguéssiu comprovar, no? Llavors, aquí què hauríem de preguntar als alumnes per ajudar-los a establir connexions, no? Doncs els hauríem de preguntar què observeu de com van augmentant els rectangles, no? El primer potser que podríem fer de tot seria ordenar aquests rectangles i veuríem que primer aniria aquest de color, el de color blau, després aniria el de color malva, el de color lila, el de color verd. Llavors podríem preguntar què passa amb els costats, els hi podríem donar aquestes figures i que, per exemple, mesuressin què passa amb els costats i se n'adonarien de que els costats, doncs en aquest cas que tenim nosaltres en concret, doncs un és la meitat de l'altre, disminuïm un la meitat. Llavors,
L'altre no, l'altre es manté igual. Disminuïm només una de les dimensions a la meitat. Llavors, què passa amb la superfície? Llavors, aquí el que podríem fer, si tinguéssim el material, seria que nosaltres poguéssim comprovar, jo col·loco, i veuria que, per exemple, dues vegades el rectangle de color groc cap just dins el rectangle de color vermell. Llavors, aquí ja començaríem a establir totes aquestes connexions entre uns i altres i diríem, bueno, doncs de verds també en caben dos dins el groc, no? I llavors, com ho podríem expressar? Això veuríem que dos de grocs fan un de vermell, dos de verds fan un de verd, dos de liles fan un de verd, i llavors, si jo vull acabar relacionant el vermell amb el lila, hauria de veure, bueno, doncs que n'hi caben dos de grocs, i com que dins el groc n'hi caben dos de verds, serien quatre de verds dins el vermell, i així és el que hauríem d'anar anant amb tot el tema de representació de fraccions. Estaríem parlant de mitjos, de quarts, de vuitens. Estaríem parlant també de que com van anar cabent, no? Van anar cabent 2, 4, 8, 16, que això justament correspon amb els nombres que corresponen a les potències de 2, que seria, o sigui, aniríem anant estirant, depenent de les connexions que poguéssim arribar a realitzar amb els nostres alumnes segons del nivell que estéssim. És el que ha dit el francès, són activitats que les podem començar des de més petitets, només potser manipulativament, i després, conforme doncs, anem anant pujant amunt, doncs veurem quines altres connexions podríem fer. I aquí podríem veure que, per exemple, fins a arribar al tema de que estaríem fent treballant potències de 2. No? I llavors, podríem, sobretot, el que hauríem de treballar també moltíssim és tot el tema de la verbalització. Això no cal dir-ho, però en totes les activitats hauríem de treballar tot això de la verbalització. Llavors, podríem fer, quan arribéssim a totes aquestes conclusions, doncs llançar la pregunta de què passaria si fem la meitat ara, però dels dos costats, i veure què és el que passaria i quines relacions hi hauria entre els rectangles de diferents colors. Per tant, és una altra activitat molt rica que ens permet connectar diferents propostes o conceptes de l'àmbit matemàtic. I ara, bueno, en fem una altra, no? Sí, fem una altra. Ens queden un parell, vale? En queden un parell, que a veure si les podem fer. Aquesta és una activitat d'empaquetar 24 capses. I, per tant, volem empaquetar 24 capses que tenen forma de cub, de manera que utilitzem el mínim paper o cartró per empaquetar-les. I hauríem de veure com les col·locaríem. Perquè, clar, les podem col·locar de maneres diferents i hauríem d'anar provant de col·locar-les, no? Després d'això, doncs, també parla de la cinta que necessitaríem en aquest paquet, quina seria la millor disposició també per a fer servir menys cinta. A veure, doncs, hi hauria dues coses diferents. Per un costat, el paper o el cartró que necessitaríem per empaquetar i, per l'altre costat, la cinta per a col·locar també en aquests paquets, no? Clar, en aquí l'important torna a ser una altra vegada el material. El material torna a ser important. I quin material podem utilitzar? Doncs mira, en aquest cas hem utilitzat les capses aquestes dels cafès del seu costó, perquè tenen forma de cub i ens permeten, a més són grans, i ens permeten distribuir aquestes 24 capses de forma diferent perquè pugui empaquetar-les, no? Aquí en tenim una, no? I també hi ha aquí un vídeo que és interessant, que intentarem veure ara. I a partir d'aquest vídeo ens mostra algunes possibilitats de col·locar o distribuir aquestes 24 capses. Per tant, anem a veure, compartir, pestanya. I aquest vídeo és aquest d'aquí, no? Compartir àudio, sí, a veure... I a veure si es veu bé, se sent bé. No? Oh, con lo chulo que es. Bueno. Nosotros no tenim. Vale, passo l'enllaç pel xat. Voy. Copiar. I també aquí el xat és aquí, no? Sí. Aquí, i on t'escric jo? Aquí escriu enganxar. Vale, ja el tens.
Sí, sí. Bueno, en aquest vídeo el que es veu una miqueta són algunes distribucions diferents d'aquestes 24 capses. No es veuen totes, però sí que se'n veuen algunes diferents. I a més de veure la distribució diferent, es veu com s'embolica la capsa en paper o en cartró i també la cinta. Tot i que no ens dona, no ens diu exactament quina és la millor opció, però com a mínim es veuen diferents distribucions que també la podríem passar perquè això ens ajudaria als nostres alumnes a fer aquestes distribucions diferents. Vale. Ja ens avises, doncs, quan estigui i seguim. Dura molt poquet, dura un minut. Fem aquesta de reduir les capses i ja està. Sí, sí. L'última no la farem. Vale. Aquí ja l'hem de fer, eh? Els 8 capses. Les piques ràpid, però ara queden. Enric, ja deu estar això, no? Vale, va. Vale. Vale, perfecte. Doncs seguim ara aquí i comparteixo una altra vegada. La presentació. Presentació. Vale, perfecte. Bueno, en el vídeo ja han vist diferents distribucions, però no les han vist totes. Aquí sí que les podem veure totes. Per tant, una vegada veiem totes aquestes distribucions, doncs es tractaria de veure amb quina necessitem menys paper o cartó per embolicar i menys cinta. Per tant, torna a ser una activitat molt rica en la que el material és important. Si no tenim les capses aquí, aquestes del cafè, doncs fem servir coberts encaixables i, per tant, doncs, a partir d'aquí, quines connexions treballem aquí? Doncs, aquí treballem, en principi, el tipus de cos geomètric que estem treballant i les seves, diríem, diferents possibilitats de construcció, no? Les característiques d'aquests cossos. Si té cares, quina forma tenen les cares? Si té cares paral·leles o no en té? Podem fer també el treball de connexions amb el bloc de numeració i càlcul, perquè estem treballant factors que donen 24. Per tant, reduïm l'extracció amb el material manipulatiu i totes aquestes coses ens ajuden. Si treballem el que és la superfície d'aquest cos geomètric, però també treballem el perímetre i la relació entre perímetre i superfície d'aquestes figures planes. Per tant, hi ha moltes connexions en aquesta activitat també interessant, no? La que hem vist abans dels rectangles, d'ordenem rectangles, de l'Enric, era més de cossos de dues dimensions i en aquest cas estem amb els cossos de tres dimensions, no? I seguim amb els cossos de tres dimensions i anem a veure l'última activitat, els cossos de tres dimensions. Vinga. Vale. Aquesta última activitat que us volem mostrar, bueno, no cal que fem el menti perquè com que anem justos de temps no cal que el fem, és una proposta que li van fer als nostres alumnes de 6è, ara que estan confinats, la van proposar la setmana passada. Llavors el que els demanaven era que agafessin una capsa qualsevol, no gaire gran, tot i que n'hi va haver que la van agafar més gran. I llavors el que els hi vam demanar va ser que reduïssin les tres dimensions de la capsa just a la meitat. I abans de fer-ho els hi demanàvem que fessin una aposta, que jo els hi dic. Llavors els hi vam preguntar que quantes capses cabrien de les noves, de les petites, dins a la capsa original. Llavors ells que van fer, el que van fer va ser
van agafar les capses, la capsa gran, van reduir les tres dimensions i llavors se'n van adonar compte que les que hi cabien doncs, eren 8. Ells, molts, van dir que n'hi cabien 4. Per què? Perquè jo dic que tenien la mala connexió, no? Una mica així, de que connectaven que, clar, si això hagués estat un rectangle i haguéssim reduït les dues dimensions just a la meitat, ens hauria donat que hi cabien 4 rectangles amb aquestes dimensions reduïdes a la meitat. Però ells el que no hi comptaven era que estàvem reduint les tres dimensions, la llargària, l'alçada i la fondària. Llavors, clar, què passava això? Es reduïa meitat, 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 2 per 2 per 2, que era 8. Llavors, clar, quan ho van construir, és el que dèiem tot això del tema de reduir l'abstracció, se'n van adonar compte, bueno, ja que us hem posat la fotografia de dos nens que ho han fet i d'altres que han fet altres nens, se'n van adonar compte de que n'hi cabien 8. Què estem relacionant aquí? Doncs aquí estem relacionant, si volguéssim, fins i tot el tema de les potències. Per què? Perquè seria 2 per 2 per 2. Perquè si ho haguéssim, els haguéssim plantejat, per exemple, que ho haguéssim reduït una quarta part, quantes capses petites n'haurien capigut? Doncs hauria estat 4 per 4 per 4. Llavors, veure què té a veure això, no? I veure que, clar, el volum són 3 dimensions, que la superfície són 2 dimensions, aquí va haver tot un treball de mesura, els van deixar fer tots els càlculs amb calculadores de reducció i tot això, però la gràcia d'aquesta activitat era justament això, que ells pensaven que era 4 i se'n van donar compte doncs que en realitat eren 8 quan van construir les capses. També n'hi va haver que van fer trampes, llavors agafaven una capsa gran i una capsa petita que tenien per casa i me deia, hi caben la meitat, veus, Lucy, perquè... I jo dic, claro, perquè no van fer la construcció de la capsa, no? Bueno, és el que passa una mica que ara estem tots a casa. Però us l'hem volgut posar perquè hem pensat que va ser una activitat rica, que van connectar, que els hi va encantar, perquè molts em deien, ens ha agradat moltíssim fer això. I llavors, doncs, bueno, però si voleu proposar-la, si teniu alumnes de cicle superior i us fa gràcia proposar-la als vostres alumnes, doncs que la poguéssiu compartir. I, bueno, i en principi, doncs... Bueno, veiem només amb l'últim minut que ens queda les idees clau. Ens passem a aquesta activitat, que no la veiem, però la tindreu en el Power perquè doncs, no tenim temps. I les idees clau que volem que quedin fixades seria connectar propietats numèriques i estratègies de càlcul, patrons numèrics, geomètrics, fraccions i decimals, però... Connectar és essencial per argumentar, per comunicar, per resoldre problemes, potser faltaria per conjecturar, per fer hipòtesis, per tot. Connectar és fonamental també per activar totes les dimensions. També. Les taules són molt importants per visualitzar, organitzar resultats, potenciar la connexió. Connectar processos permet un coneixement més profund. Això ja ho hem dit al començament. Vale? Les activitats han de potenciar la relació entre conceptes i això hem de pensar com farem aquesta gestió, com ho farem. O sigui, la dimensió de connexions és una dimensió que ens pot permetre fer activitats molt i molt enriquidores i, per tant, defugim d'aquella idea de que quan no sé com posar una activitat la poso al bloc de la dimensió de les connexions. No? Les connexions s'han de fer emergir durant les activitats. Per tant, una tasca dels mestres i de les mestres és que fem preguntes per ajudar els alumnes a fer emergir aquestes connexions. La comparació, el contrast de situacions és essencial per connectar. Perquè, clar, aquí ara quan parlàvem de les capses i veiem que n'hi caben 8, doncs està bé si han fet l'activitat dels rectangles perquè n'hi cabien 4. Doncs està bé per veure la diferència de que estem treballant en 2 dimensions o en 3 dimensions. No? Parlar sobre diferents abordatges de situacions problemàtiques afavoreix les connexions. Per tant, les activitats que us hem volgut presentar aquí, la majoria són activitats d'investigació en un ambient de resolució de problemes. Per què? Perquè és el que ens permet molt més afavorir totes aquestes connexions que fem, tant siguin intramatemàtiques, entre diferents continguts dels blocs de l'àmbit matemàtic, com extramatemàtiques. D'acord?
Bueno, amb això, doncs, acabem, eh? Bueno, donar-vos les gràcies dels que us heu seguit quedant i us heu tornat a connectar, perquè sabem que avui en dia tot és complicat i bueno, doncs, com que ens hem quedat penjats a la meitat, doncs, vol dir que us estem quedant i no res. Doncs, moltes gràcies per haver continuat amb nosaltres, no? Sí. Que saludin per càmera, que no els hem vist gaire. Que saludin per càmera, diu. Aquí, tu. Estem aquí, eh? Sí. Vale. Molt bé.